Una història molt bona. La vols sentir? Senyores, senyors, tinc el plaer de presentar la primera entrega d'Extraño Ways. Pachi Basili i J. Calzone. Variacions en fur remoll de la 5a sinfonia inèdita de Roger Lindemann, Pur Soul, del baúl de la iaia, rebentant altaveus. Si vols pots moure els peus. Baixa un pèl les llums quan jo pilli el mic. Música dispersa, conceptual, vibes, catifes perses que petin el hype. Tinc làmines plenes de haikus i l'ànima negra com el cinturó d'un mestre del kung fu. El nervi, l'encert del proverbi de Sun Tzu. Big flow, big merda, big punch. Tu i les teves lletres un bluff extra confús. Jo no tinc musa, tinc l'aflicció del blues i la fricció del búfer, l'addicció i el groove, tio. I una addicció que viu escrita al plàstic. Loops clàssics, primo, les arrebús. Jo puc caure fàcil sobre el ritme com la pluja. Vaig trobar el paller sota l'agulla, l'asfalt sota la platja i el mòbil de la bulla. Però segueixo sent l'hostatge del meu propi oasi. Puja, com puja el llistó el Calzone. Venim amb líriques d'escàndol, estem al mando. Mira, ajusta el sonotone. Saps que tenim la millor merda com el Diego Armando i que som del plàstic, del lofi, d'escriure fàcil sobre el disco de Coffee. Pachi, Basili amb Víctor Pizza i J. Calzone, com la família Berlusconi fent negocis. És la missió del noi tímid, buscar el límit, expectatives dòcils. Són temptatives d'oci empíric, vampírics, flows de competició. Extraño Ways, estem cremant el sampler, nen. Roquejant amb discos vells, tu pilla el baseline, state of mind. Extraño Ways, 24/7 replay. Caminen, fulminen, turbinen. Estem alimentant cadells. Faig anar els dits com trilers a la Rambla, un flashback i el món sota la taula. Són psicotròpics antics com LPs de Pacífic i singles de Tamla. Vaig amb la mà a la butxaca, nit suïcida i hòstia de traca. Claca, veig el teu brillo entre copes, carajillos, tapes i palillos. És una entrada triomfal, he trobat platja sota l'asfalt. Ells fan mal a l'estil, amb pizza diu tomba'ls amb aquest pepino del Nil. Salta la nit i sonen discos de blues, sonistit en un 7è pis. Des d'aquí veig milers de somnis, ànimes, zombis que moriran sense existir. Nah, però tu vine amb mi, que això és actitud i la tele només màrqueting. A ta mare digue-li que sóc un xaval de barri amb l'estil d'un Aston Martin. Casinos i copes, merda si no em toques. El món és cansino, drogues, un croissant, un cappuccino. Passa, ja pots besar la mà del padrino. Extraño Ways, estem cremant el sampler, nen. Roquejant amb discos vells, tu pilla el baseline, state of mind. Extraño Ways, 24/7 replay. Caminen, fulminen, turbinen. Estem alimentant cadells.
ràpides aquí. No, res que no sàpigues, amic. LPs i màquines bombi, clàssic en clau de canvi amb el cap clar. Lúcid, menjar-se el món i que no se't mengi. El vestigi del naufragi és transparent, com un destil·lat màgic, gravetat zero. Levitant, només fer-ho me la sua, què diran sense freno. Amb el salero d'un rumbero vinc com l'Osa Maya i el seu clan. Copa i puro extraño ways. Vox Populi és Vox Day. Soul Train, born in flames. Queda per polir però vaig fent merci. Estic en silenci amb pantufles, esperant que el beat comenci. Es camufla com un dominguero més, però mataria el teu Déu per un sesterci. És la meva pel·li, cordar-me les bambes i baixar al barri. Culpable, només per ser-hi, intocable, com una vaca Nova Delhi. Baby, et portem el funk, el soul i el jazz. Tinc el funk als peus però m'és igual, sense un puto duro per gastar. Que es folli, nen, no hi ha demà. És placebo per les teves penes, les teves pupes. Ahir tot eren somnis, avui disputes dins d'aquesta ànima complexa. Versos implacables, rimes impolutes, pàgines tacades amb tinta, llàgrimes salades al pupitre, crema el recinte. Escrit l'annex abans que el llibre, buscant de nou el nexe que em farà lliure. Deixa que parlin avui, deixa que diguin el que vulguin, primo, fes-ho per mi. Que te'l verí de l'escarni, toca marxar del charming, no hi ha res més a dir. Sí, stop trapis, posa't l'auricular, deixa que t'atrapi. Estant-me, deixar-me la puta pell, no pararé fins que et desarmi. Però no és art per mi, l'atzar, seguir la llum del far per mi. Jay Dilla, saber que mai és tard i avui pot ser el dia, potser cal celebrar que ahir vivíem i que demà me'l seguirem així, deixant empremta les consciències versàtils. Extraño representa, ara i aquí, estem a l'aire com les joguines dels paquis. Baby, et portem el funk, el soul i el jazz. Tinc el funk als peus però m'és igual, sense un puto duro per gastar. Que es folli, nen, no hi ha demà. Fa tant de temps que no escric que ja no sé ni com agafar el boli. Entre fum lent, somric, surto del coma i l'odi torna de sobte amb el dubte, sentiment de culpa, el recel amb la conducta que vol un pseudònim. Sóc incapaç de fer-te un all-in avui, deixo que volin les idees i les venen a mi, distretes. No sóc poeta, no sé si m'explico, jo escupo seda com l'Alessandro Barico i tu m'estàs venent fum i per això està l'estànquia. Les 3 i pico i tinc un nus a la tràquea, però a cada track hi ha una miqueta de mi que arrisco. El millor títol pel teu disco, un risoteràpia. T'exploro dins de la còrnia, de l'escàrnia al Bòrnia, les cròniques de Nàrnia, des del Califòrnia Love, que tots són còpies. Jo no estic per hòsties, trec el Dragunov, el Mike Anòfsies. Vingut a fer-te l'estrella, sento nàusees, no puc tancar les parpelles, no t'ho creies, però Víctor Pizza et porta el bon boom bap. Tu posa-ho en dubte com l'autòpsia del Tupac, freak. És Pachi Basili, Víctor Pizza. Sigui com sigui, immortalitza paraules així. Jo les atrapo, nen, les idees sota el coixí. Què vols? És J. Calzone, Víctor Pizza, els canons de Navarone. Només fem clàssic shit, és funky. No t'ho prenguis a pit, primo. No t'ho prenguis a pit. Hem tornat, família. Every morning, won't you wake up early, cook me great big T-bone steaks, serve it to me in big, go out in the street and hustle, bring me back all the money you made. Tell her. Torna,
el boli i el barri. Com un legionari torna a Roma, barbut, fent el còmput de baixes del tirón amb una sola toma. Rebaixes i tranquimacins, ves amb compte, la penya està desquiciada i a mi em salten espadatxins. De poca munta a cada cantonada sona Harold Parker, el búnquer. Respecto la zona com un stalker. Si et falten 5 minuts d'incubadora, You run your mouth and I run my business, brother. i així anem pel món, vestits de viking com a Moondog. L'instint mira fixament el foc, l'enginy esquiva el control. Perros, aquest és el credo, Extraña Ways, nosaltres el nostre pedo. Samples, LPs, movies, i tu fes-ho com puguis. És J. Calzone, Víctor Pizza, els canons de Navarone. Spaghetti Western, Morricone, Italian Class com Don Corleone. És Pachi Basili, Víctor Pizza. Sigui com sigui, em sorna perquè ella somrigui i mala folla perquè ella ens odiï. És Pachi Basili, Víctor Pizza. Sigui com sigui, immortalitzo paraules aquí, no les atrapo netes, idees sóc el coixí. Què vols? Ei, és J. Calzone, amb Víctor Pizza, canons de Navarone. Només fem clàssic shit, trobat a prison i trobat a això són temes nous, família, Dios, gran Dios. Això és Flow Fanàtics, família. No murmuris, no siguis murmurador, castiga el teu dimoni. I com ho faria jo per castigar el meu dimoni si mai no el veig? Si no el veus, ja el veuràs. Què passa? Aquí estic sol. Aquí estàs sol. El puny al cel, o viceversa, cada vers el recurs de mel complexa, convença't, condensa'l, fundens, sweet tunes, Víctor Pizza, acaba-les, dilluns, si vols fitxes, paga-les, un crit unànim, clava-les, llàgrimes, oh, boogie down, vull que t'enduguis el meu sound i que te'l fumis, vés-te'n a subar amb els lunis, clown, si no saps jugar, no juguis, és merda, nerdy, underground, no és trendy, Posmo és un blackout, sobre una melodia dolça, és un colze a colze amb el meu jo, converses impossibles, tractes, pactes invisibles al Peugeot, la guerra oberta al dojo, un colze a colze amb el meu jo, converses impossibles, tractes, pactes invisibles al Peugeot, la guerra oberta al dojo. La guerra oberta al dojo. La nit és fresca, amb un perfum d'osert i de boieriu, és fresca la nit. El riu murmura, fa bo de respirar, fa bo de respirar. Jo ho faig com Philly Joe Jones, amb el feeling i soul bons, surfejant sobre el Dow Jones, vivint el meu propi malson. Un claxon a la Gran Via, ho sento, mira, avui tampoc fa sol, i per això vaig a la deriva, sativa, nervis, només la mort és eterna, altiva i cool com Miles Davis, o gris com una caserna. La llum enlluerna al final del túnel d'aquesta caverna i merda, a fora la vida és moderna, però volem pels aires com la falda d'una bailaora. Ho sento, no demanem mai l'hora, no em tanco en banda, sóc lliure com el flamenco.
Si no en tens cap barra és que potser encara no és el moment. Tu has de tenir paciència. Oldies, l'essència. Tongo iodis en aquest quilombo. Nois, és el combo. Fer-ho 1000 cops més bo amb la meitat d'esforç. Tinc un minibar de licors i sento l'ego que demana socors. Tinc un pacte amb el meu jo. És la guerra oberta al dojo. És la guerra oberta al dojo. Estic molt ben distanciat, diu. Sento la pressió d'un dia 30, l'empenta i la passió de no posar-ho en venda. No em calenteu els cascos, només vaig de disco en disco com un baco sense mènades. Jo acumulo merda a les esquenes, tiren per darrere, davant Mossos i sirenes. Respiro en un continu, inspira, conspira, les selves de les hienes. No apalancar-me, bad vibes, mal karma. Mare diu, no abusis del teu sarcasme, ro. I jo faig copes d'anticorrosiu. No discutiu si us desarma la raó. Estem guanyant cada pam de sorra, cada flor de plàstic per la nostra tomba. Som un clàssic, com els ansiolítics de ta mare, com el sol i sombra i el cabron de Jordi Arassa. Que sento cada dia són els meus deliris. No vull portar-te la contrària, només la ràbia pot fer contraure així el meu iris. Escupo foc amb deliri com un Targaryen. Vaig i Basília, la teva àrea, sabem fer-ho. Extraño Waze, la sàvia de zona zero. Trobades en tercera fase, al mig del desert. Eslàvia en classe, busca'ns amb el Google Earth. Estic despert en fase REM com fa 5 anys, primo. Ningú deixa anar un carpe diem, living Black Mirror. Manades d'orcos, la Brimo patrulla a l'estreet on dèiem, estava escrit. No esperis més senyals del cosmos, ja som molts, les pors no són un reflex d'aquest desig, el xoc de dos mons. Ells enriquint-se com l'urani i jo tocant la tecla del pànic igual que el Desmond, el Lost Sol. Estrofes del no-res, només quan tanques les parpelles. Mires el sostre i les estrelles et semblen palpables. Jo no tinc rostre, només estils inconfusibles. Si pillo el micro i t'acceleres, no busquis culpables. Sembles simple, fibra sensible, no m'emprenyis més. Començo a escriure les 3, dibuixo els marges. Només quan marxes jo aguanto el meu propi pes, em torno escèptic i qüestiono el so d'aquestes caixes. Són cròniques sonores baixes perquè et sentis bé. Fem un cafè i explica'm el que són les ratxes. Tinc una rutina i un cendrer tot ple de tatxes i milers d'imatges gravades a la retina. Faig balades, jo ja només canto el desencant. S'emplejo discos dels 70, els torno els clàssics de Motown. Tu digues quan aniràs preparant 2 tasses. Sóc el clown que vol fer digging per les cases. M'estàs esperant? M'estàs esperant? Sí, és Víctor Pizzo. Jim, who's
this dude walking down the street looking like he in the song. They call him Cool. Mr. Cool. Sí, ja, esclaus, diu. Creant escola. Gilipolles. Ja, mira. Pues no t'ho creguis. Sí, mira. Igual manera, ja. Fluint com El sol, un nou dia, estranya Waze il·lumina la praderia. Gotes de rosada, el vent tot fresc bufant a la cara. Encara ara pots saltar al buit, un flapit i tot tindrà sentit. 20 dits al darrere, cobrint-te l'esquena, cada cera. A la carrera hem crescut, a hòsties s'aprèn en un minut. Aquí tenim la collita, vam sembrar un canvi, us portem dinamita. La plaga escrita, estrictament recta, et pica i t'infecta. És l'efecte del gordo del puro, rula amb el canuto que l'apuro. Corre burro, va, et cobreixo, si caus tingues clar no et deixo. Ho prefereixo, caurem com herois, no com tots aquests putos tois. El gordo de bois, en rap, el puto Rolls Royce. Clàssic com el Red Ration, el rap i els beats et desencaixen. Baixen del cel, de cop fora pèl, parts iguals, la fel i la mel. Foc i gel, a cada carmel, rap amb la pols d'un estel. No cal perdó, val per dos la pau interior. És com diamants al cel, amants en zel, a pèl sense condó. Somnis de caramel pel clavegaram amb LPs de luxe. Xutejar-se del coronel, plantar-se a l'experiment de 1000 grams. Si no ho tens no ho perds, nens, delirium tremens. Consens és tot s'enfonsa, extraño, 3 contra 11. Mirades clavades joconda, el fill de perra del sereno fent la ronda. Un trago, un garito guarro, mis d'ells si el carro, barreto les congues. Ells estan amb mi, origami, Frank Zappa, Cucamonga. Locures del gordo del puro, som com budes amb weed i bona onda. Bona onda, JKLZ, el gordo del puro, AKA, Lord Herno. El meu home Víctor Pizza, la producció, un servidor, Pachi Basili. Som Extraño Waze, variacions en furra moll de la 5ª sinfonia inèdita de Roger Lynn. Say it loud, record.